Avui us porto la novel·la La cavadora de Miquela Murguia, editada per Proa. En un petit poble de l'interior de l'illa de Sardenya hi viu la Maria, que és la quarta filla d'una família molt humil. Quan té 6 anys, la Maria és adoptada per una dona del poble, una dona gran que no té fills, i d'aquesta manera la nena es converteix en una fillus d'ànima. L'autora es comença la novel·la d'aquesta manera i en aquest començament explica què és un fillus d'ànima. Fillus d'ànima. És així com en diuen dels nens nascuts 2 vegades, de la pobresa d'una dona i de l'esterilitat d'una altra. Maria Listro, fruit tardà de l'ànima de Bonaria Urrai, era filla d'aquest segon part. A més de ser una novel·la que us agradarà, jo crec que també us farà reflexionar sobre l'eutanàsia i sobre el sentit que pot tenir allargar la vida de manera inútil quan ja s'ha arribat al final del camí. Aquesta novel·la també la podeu trobar en castellà, editada per Editorial Salamandra.